Del llibre Tu i jo nunca tuvimos un poema entre les mans, us llegiré ara l'últim poema del llibre. Hazme el amor hasta el final del amor. Hazme el amor cuando las puertas del cielo comiencen a golpear. Hazme el amor en este susurro interminable. Hazme el amor bajo el azul turquesa de tu manto y el arco iris de tu karma. Hazme el amor como el dulce sueño del cual no despierto. Hazme el amor como el bosque atrapa a todas las almas apátridas. Hazme el amor, porque ya lo tuve todo, y ahora este todo será tu nada. Hazme el amor esta, mi penúltima noche, como si fuera la última que habitamos en la tierra. Hazme el amor con el silencio roto de las horas, con el oleaje en su máxima expresión, con el retrato de la belleza colgado en el pecho. Hazme el amor sin posibilidad del abandono, sin remordimiento ni juicio, sin pasado quemado ni futuro frío. Hazme el amor dormido, después despierto. Y luego, entra en mi sueño, apoya tu cabeza sobre mi cuerpo y transpórtame hacia el baile de después del amor. Petita oda a la comarca del Garraf, per Marcel·lí Garriga. La comarca del Garraf, platja, vinyes i massís, és la comarca que més estimo. És aquí que un bon dia vaig néixer, i és aquí que m'agrada de viure. I és aquí que quan el dia m'arribi, m'agradaria morir. No hi ha res extraordinari, ni altes muntanyes, ni capdalosos rius. Aquí, com en el Vallès, tres turons fan una serra i ben poca cosa més. Bé, quelcom més sí que tenim. Per tenir, tenim una esplèndida lluna plena. Serà per això que ens diuen llunàtics i gent de carnaval i poca pena. I el sol, des que surt per les mars de llevant fins que es pon per les costes a ponent, mostra uns cromatismes de bons averanys que són l'admiració de pintors i poetes, tant de propis com d'estranys. I el vent, aquelles tramuntanades al nord, a sot de l'Empordà, la Cerdanya i el Rosselló, quan ha passat per la selva, el Maresme i el Barcelonès, topa amb el massís del Garraf. I d'aquella esbranzida ja no en queda res. I aquelles mestralades de les Terres de l'Ebre, quan han passat pel Baix Camp i el Tarragonès, arriben al cap de Sant Pere i aquell mestral ja no és el mateix. I la pluja plou una mica de dia per regar carrers, parcs i jardins, i altra mica de nit que pels correus de la comarca són com un manar beneït. Aquesta comarca, que en altre temps va ser frontera entre sarraïns i cristians, és avui el centre d'una terra pàtria de tots els catalans.